Joan Pau, què tal? Bon dia. Bon dia, 95.2. Com t'has llevat? Com t'has llevat? Home, molt bé. Prenent nota aquí dels consells de què regalar i no regalar. Escolta, no, perquè vegis el Dani, que li agrada molt la ràdio, està molt atent a la teva secció, sobretot. Mira, explicarà els orígens de Sant Valentí. En un moment, Ja veuràs. Vinga, va. Va. ¿Cuál quieres, la cristiana o la pagana? Home, la cristiana, no? Que ja que tenim La el Joan cristiana. Pau. Vale, pues el emperador Claudio de Roma, el origen está en Roma. Sí. El emperador Claudio II promulgó una ley que estaba prohibido casarse, o sea, los jóvenes estaban prohibido casarse para que se pudieran alistar al ejército. Entonces, hubo un sacerdote que era cristiano, es decir, que iba en contra de Roma, que se llamaba Valentín, y casaba a la gente digamos, por debajo de la mesa para poder casarlos, y entonces se filtraba, dices. Sí, exactamente. Entonces, por eso el tema de Valentín o San Valentín, pues hubo el auge de este señor, ¿no? De decir, es San Valentín, que en verdad era un sacerdote y ya está. No sabies això, Joan Pau? No, m'ha agradat molt lo de que casaven por debajo de la mesa, Sí, literal, Sí, jo me'ls he imaginat, Sí, literal. O sea, Sí, allà mig ajupits i amb mala forma. Sí. Literal. Bueno, escolta, mira, avui us agradarà, perquè ho dic en el Ferran i el Dani i també la gent que ens està escoltant, que els agradi el cinema, perquè avui tenim la lletra F a l'abecedari romànic, no?, de filmografia. No? La F de filmografia. Us agrada Terrassa en general, perquè sou la capital del cinema de Catalunya, com tothom sap. Sí. I bueno, podríem parlar aquí de pel·lis d'amor. Teniu alguna pel·li d'amor preferida? Ja l'heu comentat, potser, no? Bueno, alguna pel·li d'amor, sí, alguna ja. Yo tengo la mía. Sí? Quina tens tu? Dila. Es una clásica, Quina? Ghost. Oh! M'agrada Ghost. Doncs mira, a mi aquesta que està sonant aquesta banda sonora, la pel·li, m'ha agradat molt, que ara no me'n recordo el títol. Com es diu, la del dragón? Com entrenaràs tu dragón? Això, aquesta. Com entrenar tu dragón. Sí, volia dir en anglès, però he dit calla, perquè... Doncs mira, parlarem de filmografia romànica, o vaja, pel·lícules, fins i tot de Hollywood, on apareix el romànic català, cosa que molt poca gent sap. De fet, pel nostre romànic s'hi han passejat, no sé, divos i dives com Sofia Loren, Elsa Pataky, Daniel Craig, Charlton Heston, i ja que som a Sant Valentí, per exemple, Pandora i l'holandès volador, de l'any 51. Ostres, anem molt enrere. Amb Ava Gardner, que deien l'animal més vell del món, li deien. Doncs bé, aquesta pel·lícula, que es va rodar a Tossa de Mar, i que hi ha moltes llegendes, a aquella època hi havia molta crònica rosa, perquè es veu que es va enamorar d'un torero d'aquí, mentre era nòvia del Frank Sinatra, en fi, tremendo. Doncs aquí el que ens interessa és que apareixia el castell romànico-gòtic de Tossa de Mar, de fons, i atenció, és una pel·lícula on en els primers segons, a la primera escena, s'hi parla en català. Atenció. Que bèstia. Home, de fet tenim un fragment d'aquesta pel·lícula d'un pescador. Ja veuràs, mira, escolta. Què creus que hi tenim aquí? Una ballena? Una manada de ballena. Pere, vine ajudant-nos, que hem pescat una ballena. Jovent, si jo tinguera la vostra edat... Ja ho sabem, ja que vas pescar una bota de vi i no pas peix. Una ballena, Quin català, Quin català. Una ballena. Una ballena. Jo que és molt fort que l'any 51, i en la versió original, apareguessin aquesta conversa d'aquests pescadors en català. Jo crec que es buscava com una espècie de dialecte exòtic que no els hi rematés a res, però és supercuriós. Aquesta pel·lícula, Pandora i l'holandès volador. Passa més clàssics de Hollywood, que aquí el Dani, que és super fan d'això. Home, mira, més clàssics on podeu trobar el romànic català si poseu allò a la lupa. Per exemple, El Cid Campeador, mítica pel·lícula, Charlton Heston i Sofia Loren, de l'any 61. Si us hi fixeu, en el disseny de producció, pràcticament totes les pintures i tots els decorats que veiem en el Palau, mentre estan lluitant, la Sofia Loren quan baixa l'escala, doncs està inspirat en la pintura romànica catalana, directament. Tenim el brodat de la creació de Girona, el frontal dels Arcàngels, que el podeu veure al Manac, el baldaquí de Tost, Santa Maria d'Avià... O sigui, és un festival de romànic català, que era justament l'any que el règim franquista va fer una exposició d'art romànic a Barcelona i a Santiago, i segurament hi havia un intent o un desig de fer projecció d'aquest patrimoni artístic medieval. Així que ja ho veus. Estem anomenant els títols i els actors, diguéssim, principals, però aquí el mèrit és dels localitzadors, perquè fan una gran feina de cerca i a vegades, clar, no hi caus amb aquestes coses, perquè tu creus tant, no?, que sembla que sigui de l'època i tal, que no hi caus que siguin aquestes localitzacions que dius. En tenim més o què?
Sí. Mira, on el romànic llueix amb tota la seva esplendor és un altre clàssic, Campanades a mitjanit, del grandíssim Orson Welles, mite de la ràdio, ja que ahir va ser el Dia Mundial, el de la Guerra dels Mons, el ciutadà Kane. Doncs bé, aquesta pel·lícula shakespeariana, Campanades a mitjanit, en blanc i negre, fantàstica, sobre l'amistat entre Falstaff i el príncep Hal, el futur Enric V d'Anglaterra, està rodada, bàsicament, a l'església canonical de Sant Vicenç de Cardona. Imagina't. Pareix magnífica. El Dani ha flipat, ara, diu, en sèrio? En sèrio, sí, he flipat, ara. Sí, doncs revisa-la, que ho reconeixeràs. I, de fet, és un dels edificis que ha tingut més sort cinematogràfica en aquest sentit, perquè també hi va anar Daniel Craig, fa 4 dies, el 2020, a gravar un anunci de Heineken, com a James Bond. Això és increïble, O La Catedral del Mar, la sèrie, el 2018, pels qui ho hagueu vist, l'escena de la Inquisició, no podem donar gaires més detalls, doncs també és Sant Vicenç de Cardona, per exemple. Clar. Molt menys coneguda tenim Caps tallats, una pel·lícula brasilera de l'any 70 que es desenvolupa a Sant Pere de Rodes, que és com una espècie de castell del Tercer Món, i després segurament us soni tota la tongada de sèries modernes, com Joc de Trons, aquell rodatge gironí del 2015. Sí, es fan visites guiades. A tota la ruta medieval fantasy de Girona, on, a més, de l'escalinata, de la catedral, etc., doncs tenim també els monuments romànics que apareixen allà, com Sant Pere de Galligants, que és la biblioteca de la ciutat d'Antiga, o els banys àrabs, que tot i que es diguin així són banys romànics, que en aquest cas recreaven el califat de Còrdova. Els vaig visitar jo, molt xulos, Sí, t'hi has banyat o què? No et deixen. Jo vaig intentar, Vaig anar amb el banyador i la tovallola i les xancletes i van dir, no, on vas? A veure si colava, no? Escolta, ja que tu tens els 2 peus a la xarxa, perquè ho hem de dir al Joan Pau, escolta, aguanta la xarxa, queda bé i parla de la xarxa, que es pot veure la sèrie Comtes. Va, vinga. Vinga, home, la sèrie Comtes, que la podeu veure a la Xarxa Més, aquesta plataforma que avui fa un any, per cert, i que hem obert camí en els continguts en català, doncs mira, trobaràs, per exemple, el monestir de Sant Cugat recreant el Vaticà. Què dius? Molt fort, això, Molt heavy. Una conversa que tenen amb el papa perquè ajudés els comtes catalans a protegir-los de les ràtzies. Doncs allò que veiem com a taló de fons i que representa que és la Santa Seu, resulta que és el claustre del monestir de Sant Cugat, un claustre romànic impressionant que tots heu de visitar. Bueno, jo aquest cap de setmana aniré a fer una selfie allà al claustre de Sant Cugat i diré que estic a Roma. I ja està, no? Estic al Vaticà. Correcte. Bueno, Terrassa ja vedem, no? Vedem una miqueta amb això, Home, esteu badant, sí, perquè, clar, Sant Cugat surt molt a les pel·lis, realment, Podríem dir més. Joan Pau Inarejo, bueno, no en diguis més, que si no ens deixaràs en ridícul a Terrassa. Seu romànica, que ja arribarà. Joan Pau Inarejos, moltíssimes gràcies. Un aplaudiment al Joan Pau. Salut i romànic. Bon dia, Terrassa. Seguiu-lo a Romànic Català a les xarxes socials, que us agradarà.